Unes 60 persones van assistir aquest dissabte a la trobada organitzada per la secció local d'Esquerra Republicana de Catalunya a Calella sota el lema «Digue'ns quina Calella vols». Durant la xerrada, els assistents van poder expressar les seves opinions, queixes, suggeriments i propostes a la candidata d'Esquerra per les properes eleccions municipals, Cristina Gómez. Precisament Gómez ha explicat l'objectiu de la trobada. Bé, de fet, aquest és un procés dinàmic que ja fa temps que hem iniciat, podríem dir, ja sigui a través dels nostres representants a l'Ajuntament, que de forma constant estan en relació amb la gent, amb les entitats, amb tot el teixit social de la ciutat, com de forma més expressa des del partit, fent reunions amb entitats, fent reunions a títol individual amb gent, o a través d'actes com el que avui fem aquí, no? En el qual la intenció és escoltar la gent i, per tant, són actes específics també. Els temes més abordats van ser la mobilitat, el foment de l'ocupació, els equipaments culturals, la neteja o la manca d'aparcaments a la ciutat. Cristina Gómez destaca que habitualment els partits polítics confeccionen els seus programes en el marc d'un debat intern dels seus membres, però que es vol que la ciutadania digui la seva i tot allò que els preocupa. A vegades els partits estem acostumats a llançar les propostes des de dins i per tant hem volgut invertir una mica el sentit. I la idea és aquesta, escoltar la ciutadania i propiciar un espai en el qual la gent pugui opinar, pugui fins i tot dir la seva en relació al que no li sembla bé respecte al que s'ha fet fins ara i com millorar les propostes que el partit també té. Mitjançant Digue'ns quina Calella vols, la secció local d'Esquerra vol obrir a la ciutadania el procés d'elaboració del seu programa electoral. Cristina Gómez ha dit que encara no té tancada la composició de la llista electoral. Els noms i cognoms de les persones que l'acompanyaran en el seu projecte polític es coneixeran al llarg de les properes setmanes.